La veritat és que en aquesta escalada de retallades que estem patint en la sanitat pública valenciana, l'atenció d'urgències no ha quedat indemne. S'ha retallat en el transport d'urgències, han eliminat el servei de suport vital bàsic en algunes localitats, s'ha retallat el seu horari de 24 a 12 hores en moltes altres localitats, com si se pogueren controlar els infartos perquè siguin a les 4 de la vesprada i no a les 3 del matí. S'han reduït el personal en els punts d'atenció continuada, en molts centres s'ha deixat de 2 metges, s'ha passat a un metge, en el qual un sol metge ha d'atendre el centre de salut i ha d'atendre les urgències fora del centre. Ara en estiu tancaran els centres de salut per les vesprades i en la Marina l'estiu passat es van tancar els punts d'atenció continuada. Per tant, com dic, les retallades en urgències també han sigut o estan sent absolutament dramàtiques. I justament en urgències és on menys s'hauria de retallar. No s'hauria de retallar absolutament en res, però és que en urgències el poder ser atès, la vida d'una persona pot dependre d'un minut dalt o un minut baix, o de que arribi o no arribi una ambulància, o de que n'hi hagi un punt d'atenció continuada o no n'hi hagi un punt d'atenció continuada, que per això s'anomenen urgències. En la Marina, perquè l'exposició de motius de la PNL parla de la comarca de la Marina, encara que la part resolutiva afecta a tot el País Valencià, en la Marina tots sabem que Marina Salut està portant a terme pràctiques diguem-ne que bordegen la legalitat per augmentar el seu compte bancari. Hem parlat així ja moltes voltes de totes aquestes pràctiques, dels SIS fraudulents, de la no derivació de pacients a l'Hospital Sociosanitari de la Pedrera, dels acomiadaments improcedents, de les sentències del Tribunal Superior de Justícia sobre la seva política de personal, sobre les derivacions que fan a la clínica de Benidorm, sobre la no construcció del centre de salut de Dénia i una altra de les coses que n'hi ha que sumar a aquest llistat de greuges és i se tancament l'estiu passat dels punts d'atenció continuada de Ondara, Gata, Pedreguer i el Verger. Tot això evidentment fet amb la complicitat de la conselleria, amb el vistiplau del Consell i amb el silenci més absolut del comissionat. Per tant, nosaltres des d'Esquerra Unida pensem que s'ha de posar fre evidentment a totes aquestes pràctiques que s'estan portant a terme en la Marina i també, evidentment, pel que fa als punts d'atenció continuada. Però no sols als punts d'atenció continuada, n'hi ha que posar fre a tot el que està fent aquesta empresa Marina Salut, que de fet pues a la comarca se la denomina Marina Taüt per totes aquestes pràctiques que ja hem comentat en alguna ocasió. Això perquè fa a la Marina, però és evident que s'ha de parlar de les urgències en tot el País Valencià, ja ho he dit abans, cal donar marxa enrere, cal que les ambulàncies, que el servei de suport vital bàsic, tornin a tindre les 24 hores tal i com estaven abans, cal que els centres de salut obriguen per les vesprades, cal que en tots els punts d'atenció continuada n'hi hagi els metges que n'hi havien abans i no que n'hi hagi un sol metge per a cobrir tota l'assistència sanitària. Per això nosaltres, des d'Esquerra Unida, donem suport, evidentment, a una proposició no de llei que no està demanant la lluna, que el que està demanant és que se mantinguin els serveis de les urgències sanitàries al País Valencià tal com estaven abans. Gràcies.